Milers d'algemesinencs rendiren el passat diumenge homenatge a la beata Josefa Naval Girbés, coneguda popularment com la senyora Pepa. La seva festivitat reuneix cada any tant algemesinencs com a veïns de municipis valencians. Des de les 5 de la vesprada va tindre lloc els actes en honor a la beata, en la que actualment s'estudia per part de la Santa Seu la causa de canonització. Després de la celebració de la missa solemne en la parròquia de Sant Jaume Apòstol, la talla processional de la beata, esculpida en fusta en 1989, va iniciar el recorregut des d'una de les capelles laterals del temple, on durant tot l'any es venera el sepulcre de Josefa Naval. Enguany la missa i posterior processó va estar presidida pel sacerdot Miguel Cerdà, que era vicari parroquial quan Josefa Naval va ser declarada beata en 1988. La processó va recórrer els principals carrers del centre històric de la ciutat, entre ells el mític carrer Berca, on va viure la beata i on es realitza una multitudinària oració al pas de la imatge per este punt. La beata Josefa Naval va néixer a Algemesí el desembre de 1820 i va morir als 73 anys. Va dur tota una vida consagrada al Senyor, devoció que va saber transmetre als seus veïns i sobretot a les seves alumnes en les classes de costura que ella mateixa impartia. En 1946 les seues restes mortals van ser traslladades a la Basílica. En 1988 va ser beatificada pel papa Joan Pau II. Des d'aquell moment, cada any, a l'arribar el mes de novembre, milers de visitants arriben a Algemesí a visitar la casa on va viure la beata situada en el carrer Berca i les seues restes mortals en una de les principals capelles de la seva parròquia. També en reconeixement de la seva exemplar vida des del passat 8 de novembre de 2001, en la Catedral de València se li ret homenatge en un altar situat a l'esquerra de l'entrada per la porta romànica de l'Almoina. Un any més han estat milers els algemesinencs i visitants que han acompanyat la imatge de la beata pels carrers del seu poble en una emotiva processó que va tancar, com ja és habitual, la banda sinfònica de la Societat Musical d'Algemesí.